Però abans vos parlam de que aquest diumenge s'ha celebrat a Felanitx la Fira del Prevapor. Més de 30.000 persones es varen passejar durant tot el dia pel poble. Aquesta fira, més, tradicionalment dona el sus a la temporada de matances, on el Prevapor és un ingredient fonamental. Així es va viure. Han vengut a Felanitx a la Fira del Prevapor, però abans de fer una volta per la fira, volem conèixer una agrupació de ball de bot d'aquí, de Felanitx. Josep! Hola. Hola. Hola, bones tardes. Bones tardes, com va això? Bé, ara que estem començant en Galantia a preparar un poc la ballada d'avui, de la Fira del Prevapor. Jo vull provar, m'ensenyeu un poc, qual que pas. Volem provar, ara ballen un bolero, i si vols te ballem aquest bolero. Vinga, jo vinc. Som una agrupació de ball de bot, de Felanitx, formada bàsicament per les joves, que mos agrada el ball de bot des de fa bastant de temps. És com jo, que el ball de bot no m'ha anat bé. Ni tan sols ho he provat, la veritat, o sigui que, no sé, potser si vaig venir més per aquí, doncs potser m'animi i em llenci, o sigui que, però de moment ho deixarem aquí i farem d'espectadors. Tu saps ballar? No, no lo sé. I què trobes, com ho fan? No, lo hacen bien, la verdad, se parece mucho al folclore argentino, pero la verdad que lo hacen bien. Jo ho he intentat i veig que això és més difícil de lo que me pensava. Me mostres un pas, de què? Sí, farem un pas de jota, que per començar a ballar molt més fàcil una jota que un bolero. No diguis això de fàcil perquè pot ser molt torpe. Hem decidit deixar això de ballar pels professionals. Nosaltres millor anem a comprar tot allò necessari per fer matances a la Fira del Prevapor de Felanitx. Ja hem vist que això del ball no és el meu, per això he decidit agafar aquesta senalla i anar a comprar tot allò necessari per fer unes bones matances. Aquí tenim una Bàrbara que me dirà què és el que necessit. Necessites prevapor, dolç i covent, i necessites prevapor. Això és el que se fa de tap de cortí, des prevapor? Sí, sí, sí. Bones tardes. Bones tardes. Hola, Margalida, mira que m'han donat. Molt bé, t'han donat les coses per fer sobrasada. Lo primer de tot, supos que saps que han de matar el porc i l'han d'arreglar i l'han de triar la jove, eh? Ja tenim el porc i les espècies. Ho mesclen tot i ens surt una sobrasada com aquesta. I nosaltres també aprenem a omplir sobrasades. Han descobert que les matances que se fan ara no són com les que fan llavors. Ara no són matances, ara són un dia de feina i com més aviat hem acabat, més bé. Perquè un temps on anàvem, fèiem fogueró, fèiem ball i fèiem sopar. Un bon sopar. Hem de recuperar les matances com una festa. Això és el que hem de menester. Matances. I els al·lots, quan anaven a cercar aquell porc i corrien darrere. Ja, darrere, i hem de veure matar el porc, i hem de veure això. Li traiaven la coleta de baix i els al·lots la penjaven amb una agulla a l'esquena dels altres i no la veien. Jo necessito un porc, m'han dit de més o manco 150 quilos. Que el vals per ser matances d'enguany a l'any que ve. Home, per ser d'enguany m'aniria més bé. Però si ja l'has de comprar surat, no t'entén de fer-lo ja. I si compres un d'aquests petitons, el pots surar per l'any que ve. L'any que ve, sí. He decidit que en lloc de fer matances m'enduré aquest porcellet perquè sigui la meva mascota. I quan sigui gran, en Tomeu me'l cuidarà.